Mariana Draper. Amb una trajectòria independent i sòlida, centrada en les avantguardes històriques, especialment en la figura de Torres Garcia i l'Escuela del Sur, forjada els anys 40 a Montevideo, la Sala del Mau ha aconseguit amb la seva independència un lloc dins del galerisme de Barcelona, creant la seva pròpia singularitat i defensant l'obra dels artistes en els que han cregut. A la Galeria Històrica de l'Eixample conviuen pintura moderna i contemporània amb un diàleg intergeneracional singular en el panorama artístic de la ciutat. L'altre dia la vam mirar a Urà, l'any 79, el meu pare i jo, bàsicament el meu pare, perquè jo en aquell moment era molt jove. Però des del principi vam tenir molt clar, tots dos, què faríem i quina seria la línia de la galeria. Vam decidir ocupar-nos d'una manera molt especial els pintors espanyols de l'Escola de París, tots aquests artistes que van tenir que marxar per raons polítiques, la majoria, després de la Guerra Civil, i que havien quedat com tapats amb una obra interessantíssima. Això va ser un repte. I poder rescatar i portar a Barcelona l'obra de Manuel Ángeles Ortiz, de Fin, d'Eugenio Granell, de Salvador, per nosaltres va ser fantàstic. I a més, eren exposicions didàctiques, que la gent acollia amb molt interès. També, una altra línia que la galeria té també, és el Mont Torres Garcia, també dintre de les avantguardes. També és un univers magnífic, que és inabarcable, que ens agrada moltíssim. Però no només l'obra de Torres Garcia, i el constructivisme en general, sinó també l'obra que va fer tot el grup de joves que estaven amb ell amb el Montevideo dels anys 40, amb aquell mític taller, creant un art per Sud-amèrica, americanista 100% i sense complexes, per dir què era el Cono Sur. Aquestes exposicions ens agrada moltíssim fer-les. Un altre grup d'exposicions que pensem moltíssim des del principi és el dels artistes contemporanis, que d'alguna manera els nostres artistes veuen del que van ser les avantguardes, les respiren, es reflexen amb elles, però les reinterpreten, oferint una mirada totalment actual de la seva vida. I moltes gràcies per aquest Premi Gar que rebo amb molta il·lusió i que vull dedicar al meu pare. La història de la Dalmau comença l'any 79, quan el meu pare, Francesc Draper i jo, vam arribar al Consell de Cent. Allà ja es trobaven galeries com la Gaspar, Dau al Set, René Metras, Gotsland, Eude i la Ciento, entre moltes d'altres. Vam arribar amb molta il·lusió i moltes ganes de fer coses. I ell em va saber transmetre el seu entusiasme per aquesta vocació, per aquesta professió tan vocacional. Vocació que realment l'hem posat a prova aquesta dècada tan terrible que hem viscut tots i que, per sort, sembla que a poc va marxant. A la Dalmau sempre hem combinat exposicions contemporànies amb històriques, però el fet de portar els noms de les avantguardes potser ha cridat més l'atenció i és el que ha identificat més a la galeria. Però en qualsevol cas, aquest és el projecte, aquest és el model de galeria que tenim. Analitzar el passat per entendre el present. I ja dura 38 anys. Aquests 38 anys no haguessin estat possibles sense el suport de tants amics, col·leccionistes, la premsa i els artistes de la nostra galeria, que sempre ens han donat suport i hi ha hagut una total complicitat. Per tant, vull compartir aquest Premi Gar també amb ells. I d'una manera molt especial el vull compartir amb el meu equip de la Dalmau, perquè sense ells tot això no hagués estat possible. Moltes gràcies.